Bon dia, xavales. És dimarts, són les 10, una cosa així, 9 i mitja, i vaig a fer-me un cafè, a treballar, res, 20 minuts, he de fer una coseta, i me'n vaig a patinar. Així que, let's go. Bé, doncs literalment aquest matí l'únic que he de fer és enviar un mail a la gent que està apuntada al campus d'estiu, que són més de 70, i això per confirmar-los la plaça, donar-los una mica més d'informació i tal. Així que, bueno, si no estàs apuntat, doncs ja saps què has de fer. La veritat que serà, com he dit ja diverses vegades, serà increïble. Ahir vaig tancar les inscripcions del campus de Setmana Santa, que bueno, que ho tenim ple, tenim limitacions en les hores de pista, i per això hem parat les inscripcions, perquè així puguem entrenar bé, de qualitat, i res, aquesta setmana pot ser bastant entretinguda. Quan enviï aquest mail jo m'aniré a patinar mitja hora, una hora, i després pujaré a casa a estudiar, que demà tinc un examen, el d'ecologia fluvial, i a més d'això, demà a la tarda he d'anar a buscar paquets que tinc a Badalona, que m'ha arribat roba d'Oxamba i tal, així que, bueno, serà setmana entretinguda. A més, aquesta setmana també comença la preparació del campus de Setmana Santa, i és que aquest blog acabarà el dissabte i el diumenge comencem al campus. Suposo que faré un blog del campus només, així que pot estar bastant guapo. I, pues res, vaig a enviar això, em prenc el cafè i me'n vaig a patinar. Ara m'acompanyeu, no? Han vingut amb en Marc, el meu profe d'educació física del col·le, a fer skate aquí a l'skatepark. Jo ja em quedo sol, tot per mi. A veure, faig una maca. Molt bé. Bueno, tu, hem estat un rato entrenant ja. La veritat que he suat bastant. Molt chill, he millorat una miqueta. Ara m'apiro cap a casa, vam si estudiar un rato i dinem. Avui li he de donar a l'estudio, que demà tinc examen i no he estudiat gaire fins ara, però bueno, ara li donaré duro i jo crec que m'ho trauré chill. Guapa, tu ets guapa. Ui, què vens a buscar tu? Unca, què passa? I l'altre, hola. Què? Bueno, va. Vinga, va, me'n vaig a estudiar. Adeu. Ja som aquí. La veritat que el Decathlon és una locura, és la botiga més guapa que existeix al món. A veure què em pillo, no? M'he pillat unes proteccions, vaig veure unes a internet, estaven molt sòlides. Aquestes fan bona pinta. Però bueno, això, tio, que mola que flipes. Me compraria mig Decathlon, literal. Tu, jo crec que amb això vaig més que protegido ja. O sigui que, let's go. Equipaos. Fua, tio, tinc una soneta, em foto un cafè, estic aquí al solete, de conya. I estic aquí a Blanes i ja, a veure, els gravo un moment. Ja hi ha en Carles Grau i en Sergi Fernández, patant la xerrada. Si està de puta mare. Poca broma, són ells, té collons. I estem aquí al pavelló de Blanes. Mira l'Arit. Epa, què passa, màquina? Pel blog de YouTube, tete! Tu, pues ja m'ha acabat l'entrenillo aquí a Blanes i ara sortim amb un company a fotre un cafè i me'n vaig a Palafrugell a entrenar. He de veure unes valles pel 3x3 i igual me les emporto del carrer, però si no tinc unes altres, o sigui que bacano. Ipa! Bueno, xavales, estic aquí a Vidreres esperant a que arribi el míster, em reculli i ens anem a Palafrugell a entrenar. No arribo al físic, desafortunadament, perquè bueno, el meu germà s'ha allargat una mica per sortir d'entreno i hem arribat tard. I res, això, anem a fotre una mica el jockey amb alegria. L'entreno avui a Blanes no ha molat tant, hi havia pocs xavales perquè hi ha un que està d'excursió, l'altre no sé què li passa, ara li preguntaré.
i l'altre estava, m'ha semblat un entreno d'aquests de la catalana o una cosa així. Així que hi havia poca afluència avui de porters. Anem a donar-li a l'entreno. És una merda, que no us pugui ensenyar els entrenos, però és que no em deixen gravar ja. Se'm va prohibir. Des d'aquí, Frank, et demano que em deixis gravar els entrenos, però bueno, en cas que no, doncs això, no us l'ensenyo i ja està. Què hem de fer ara? Bueno, doncs ara arribo a casa, sopo perquè tinc una gana increïble i me'n vaig a estudiar duríssim això, Demà tinc examen a 11:30 i realment he estudiat aquesta tarda, m'he enterat de moltes coses, però em queda bastanta feina per fer, o sigui que avui té pinta de nit de dormir poc. Així que res, ara us ensenyo que sopo i anem a darle a l'estudio. Ja estic arribant a casa, o sigui que got. La felicitat és bàsicament quan arribes a casa i hi ha carbonara per sopar. Així un estudia amb alegria, Que locura. Bona nit. Bon dia, princesetes. Bueno, jo no he dormit moltes hores, més de les que hauria, de fet, però no he dormit molt. He estat dándole aquí a l'estudiació i res, faig un cafè i me'n vaig a fer l'examen. Vaig amb moto a la uni i aviam què tal. Em fa una mica de por, la veritat. És un examen amb apunts. Clar, el problema és que jo no vaig fer apunts. M'he imprès uns així del Google que m'he trobat, de l'Estudoku, i a veure si funcionen. A sobre, l'examen en anglès, que jo el controlo, la veritat, però, joder, vull dir, és un percal. I jo què sé, paraules així més tècniques, doncs igual se'm compliquen. Però bueno, anem amb confiança, home, que a les bones persones els hi passen coses bones. I res, vaig cap allà. Ara us dic què tal. Anem al liu. He acabat l'examen i crec que m'ha anat força bé. Ho he estat comentant amb uns col·legues i hi ha alguna resposta que m'he fumat, però bueno, crec que apto, o sigui que és suficiente. Sí, me'n vaig a dinar cap a casa. Va, adéu. Pues aquí estic ara mateix. M'he posat a veure la sotana i ja està. Estic aquí, aviam si m'estiraré una estona, m'adormo un rato i després m'aniré cap a Badalona a buscar roba, ja us ho ensenyo. Però bueno, he de recollir 6 caixes de roba. Ara anirem. Bueno, gent, avui tenim trip amb la Sambaneta. He descansat una estoneta, he estat molt chill, la veritat que m'ha anat molt bé, estic full energy. I, bueno, ara mateix estic anant cap a Tordera per agafar la carretera i tirar cap a Badalona City, que és on vaig a recollir la roba. A veure si em deixen passar, que aquí hi ha molt de trànsit. Però això, vaig a recollir robeta que avui o demà us ensenyaré, faré un unboxing. Així que locura. M'he gastat la pasta, és la que deixarem allà, bueno, la donarem al 3x3 i vendrem alguna cosa i tal, o sigui que jo crec que és bacano i a sobre ha quedat bastant xula la roba, tot negre. I això, vaig a Badalona, agafo les caixes, les carrego aquí a la Sambaneta i vaig cap a Tordera a entrenar, així que res, avui no faré l'unboxing suposo i el fotré demà. Si us agrada la roba que us ensenyaré demà, espero que m'ho dieu i jo què sé, que compreu alguna cosa. Els campus, els 3x3 i en general per la botiga podreu comprar tot, així que bueno, qualsevol cosa que us moli ja sabeu. I res, me'n vaig cap allà a gaudir de la conducció de la Sambaneta, gaudir d'una mica de bona música i jo què sé, del viatge. Sempre està bé anar amb la Sambaneta, la veritat que és una alegria. És més entretingut que anar amb un cotxe normal, és més dinàmic. És més lent però més dinàmic. És curiós, però és així. I res, això, ara us ensenyo quan arribi allà a Marcamania i a veure què us sembla. Sambaneta carregada, així que
nos fuimos. Pues se l'han portat aquí. Un piti, bro. Si guanya, si empates, es queda qui porta més temps, qui portava més temps. Bé, doncs ja hem acabat l'entrenament a Tordera i la veritat que m'ho he passat molt bé, com sempre. Mola molt venir a Tordera amb els xavales, la veritat que està molt divertit. Són uns personatges i els cabrons fan molt el pallasso, però bueno, la veritat que entrenen bé i ho fan molt bé. I tinc una gran notícia i és que si van a campionats, Copa Elit i tal, que aniran amb un o dos equips a campionats de Tordera, anirem amb ells l'staff, amb l'Aro, bueno, amb el porter, amb l'Aro, i bueno, i acompanyar els xavales a tot el campionat, cosa que mola molt, està molt guapo. Tinc moltes ganes que arribin campionats, la veritat que seran caps de setmana molt xulos, de conviure i bueno, de jugar partits importants, que al final és el que mola, que s'està tot l'any lluitant i treballant per anar a campionats, o sigui que això, serà una experiència molt xula i farem un bloc de campionats. Jo crec que pot quedar xulo i sobretot si fem bon paper i anem a la final, guanyem o anem a les Espanyes i coses així. Demà farem un unboxing de la roba que he anat a recollir avui, les samarretes i les dessuadores. Traiem una nova dessuadora perquè l'última vegada que en vam fer ens en vam quedar sense, vam fer sold out, com es diu, i això, hem fet restock del mateix color i traiem una nova. I les samarretes, que jo crec que són molt guapes també, o sigui que molt xulo, la veritat que molt content. Demà us ho ensenyo i això, jo me'n vaig a dormir, que descanseu i bueno, que descansi jo de fet, perquè vosaltres no us anireu a dormir ara. I això, ens veiem demà. Bon dia família, m'he aixecat fa una horeta, són les 11 ara, i bueno, m'he posat a treballar, però des del llit. Bueno, treballar tampoc, però bueno, hem tancat 4 coses del 3x3, que només queden 4 places disponibles. Segurament quan veieu aquest vídeo estaran tancades les inscripcions, bueno, no segur. I això, el diumenge farem els horaris i ho passarem tot el dilluns, però bueno, la veritat que té molt bona pinta, pot estar molt guapo i tinc moltes ganes que arribin, bueno, campus, 3x3 i de més. I res, em vaig a posar a fer l'unboxing, o sigui que em faig un cafè i le damos. Bé, nois, doncs ahir vaig anar a recollir aquestes caixes, així que anem a veure què hi ha. Realment no hi ha tanta cosa, només hi ha 2 models de roba, però crec que estan bastant guapos. Va, comencem amb aquest paquete. Què tenim per aquí? Samarretetes. Són bàsiques, però estan molt guapes, crec. Com veieu, així són per davant, amb el logo d'Oxamba, el nou, el del material de hockey, i així són per darrere. Vale? Disenyito, 3x3 All Stars, està guapo. Perfecte, doncs tenim 200 samarretes d'aquestes. Les donarem al 3x3, les donarem al campus i, bueno, evidentment les que s'obrin doncs les anirem venent als propers esdeveniments. O sigui que, bueno, bastant xules, si voleu la vostra, per entrenar, qualsevol cosa, ja sabeu. Segona caixa. Això és una locura. Les dessuadores que vam treure al Nadal les hem tornat a treure, però ara en color negre. Com veieu, per davant el logo de la marca de roba i per darrere el dibuixet aquí amb el porter, amb el jugador, estic Oxamba, número 99, el logo. Bueno, jo crec que ha quedat bastant bacana també. Espero que us hagi agradat. I per últim tenim les dessuadores en verd. Es van acabar el 3x3 a migdia del primer dia de 3x3. Ja no quedaven talles petites, o sigui, van volar. Així que hem hagut de tornar-ne a fer més. Ara hem fet moltíssimes més talles petites i jo crec que ho petaran molt, sobretot el 3x3. I això, després doncs, les aniré fent servir per fer algun sorteig, les anirem fent servir durant els campus i de més. Així que, bueno, espero que us agradi i tu, si us agrada, doneu suport
compreu alguna coseta, tal, perquè si no aquí la gent no viu de l'aire, vale? Així que, bueno, espero que us moli. I res, jo amb aquestes dues caixes ja he ensenyat tot el que tenim. La resta són tot còpies i còpies de lo mateix. Hem agafat 200 samarretes i, si no m'equivoco, gairebé 100 dessuadores, o sigui que, bueno, tinc feina, ara em toca vendre-les. Bueno, xavales, doncs ja estem aquí a l'skatepark i anem a patinar una estoneta, no? O què? Ostres, per cert, jo ja m'he comprat uns patins nous, passa que encara no m'han arribat. Me'ls ha demanat un col·lega per Wallapop, però bueno, són uns que se'ls diu agressius, que només tenen 2 rodes, la davant i la darrere. Aquí hi ha com un espai per grindar i això, a veure què tal van. Quan m'arribin us informaré i us ensenyaré com els provo. I doncs això, anem a patinar una estona. Fa un molt bon dia, o sigui que avui té pinta de patinar sense samarreta, cosa que està bastant bacana. Doncs apa, hem estat una horeta i mitja aquí a l'skatepark, he estat amb un amic i ja ha marxat i jo, bueno, he allargat una estona i ara me'n vaig a caseta a dinar. Bé, doncs jo he dinat, he estat chill una estona i m'he posat a preparar coses per aquesta Setmana Santa d'Oxamba. He carregat una mica la furgo de roba i coses que he de portar a Palafrugell per al campus aquest diumenge que comencem. I res, ara mateix he sortit de casa i vaig cap a Caldes de Malavella a entrenar els nens, aviam què tal. I després anirem a Palafrugell, que tenim partit amistós avui. Si no m'equivoco, ve al Mataró a jugar a l'amistós i bueno, farem un partidillo contra aquesta gent perquè, bueno, com que ara no tenim lliga, doncs aprofitem i anem fent partidets amistosos així de qualitat i, bueno, per no perdre el ritme. És una cosa que no faig sovint, però tinc algunes samarretes d'aquestes així ajustades, no sé què, que són molt còmodes, però bueno, no ho sé, no són gaire el meu rotllo, la veritat. Em marquen moltíssim el braç. Estic molt fort, la veritat. Bueno, perdó, estic aquí fent el subnormal. Estic aquí arribant a Palafrugell. La veritat que ha sigut heavy el viatge perquè hi ha molta tramuntana avui i, clar, la furgó és molt alta, tal, li afecta molt el vent. I he vingut com fotent volantazos, tio, molt heavy. Coses de la sambaneta, la vida és dura. Tenim físic, tinc molt poques ganes de fer físic. M'acabo de creuar amb 2 mongers. Vaig a veure si entrenem una estona. Tinc físic duríssim. Avui l'entreno a Caldes ha sigut una mica dramàtic. Ha sigut duro, però bueno, hi ha dies i dies, no? Vaig a fer-me un cafetó perquè estic fent caldo. Està fent directe. Està fent IRL. És pel vlog. Bueno, xavales, doncs ja hem acabat l'amistós. Hem perdut 2-1. Ha sigut un amistós accidentat. S'ha fet mal al capi, s'ha fet un trau, espero que estiguis bé, jo sé que veus els meus vídeos. S'ha fet mal un nano del Mataró també, que també s'ha obert i ha començat a sortir sang. Bueno, ha sigut un drama. Amistós fet per aguantar així, mantenir una mica el ritme i tot plegat. Torno cap a casa, avui arribo molt tard a casa, així que, bueno, amb ganes d'anar a dormir, que vagi bé. Demà és dia llarg, he d'anar a fer unes compres al matí per temes del campus i tal. He d'enviar un mail important també per fer una mica de promo del campus d'estiu i tot, perquè segueixin entrant inscripcions i tal. A veure si podem tancar inscripcions quan abans millor. La meva idea és tancar inscripcions quan siguem 105, 35 per setmana, així que no falta tant. Tenim més del 65% de places ocupades, o sigui que molt bé. I hi ha un parell o 3 de grupets que s'han d'apuntar, per tant jo crec que ho tindrem por ahí. I això, he de fer les compres, he d'enviar el mail, suposo que si tinc un rato aniré a patinar i tenim entrenos a Tordera, o sigui que estarem entretinguts, si més no. Va, bona nit. Bon dia, xavales. Anem cap al Supeco, ara em recull el meu germà
i ens anem a comprar cosetes pel campus. Unes pizzas que hi ha grans, que són bacanes, i bueno, algú per cuinar, per fer els àpats d'algun dia del campus, o sigui que let's go. I... Hem de carregar això a la sambaneta. Ja tenim tot el menjar. Toca moure inflables, motors i tal, cap a la sambaneta, que ens emportarem el diumenge cap al pave. Ja hem fet els recados del dia. Hem anat a comprar, hem carregat la sambanet, deixat preparades 4 coses i res. Anem a veure si dinem a les regiones, la típica. Divendres, dinar familiar. I estem aquí a Tordera entrenant els xavalers. També, Carril, subscriptor, Jordi Caimel. Molt bé. Digues-hi alguna cosa a mis seguidores, sisplau. Digues-hi alguna cosa. Fes aquí, fes-ho. Vale, un moment, jugador. Aquí ataquem i marquem, vale? Aquest jugador ve per aquí i fa passe. Com rep? Aquest? D'esquenes. Rep d'esquenes? D'esquena, sí, reps d'esquenes a la bola, però de cara a porteria, tio. Que és lo mismo. Bon dia, gent. Ahir vam anar a entrenar a Tordera, va anar bastant bé, vam anar a prendre alguna cosa i res, ja m'he aixecat. Vaig amb un amic que he quedat amb en Biel Nadal. Mira. Digues hola. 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 Bueno, tu, hem anat a fer un banyito d'un matí, hem anat a prendre alguna cosa a Calabanys, m'he fotut un còctel de bon matí per estrenar la temporada a Calabanys i res, hem anat a dinar a Lloret, a Can Guidet, hem passat per casa a veure les gosses i estem aquí a Massanet a veure una mica de hockey que juguen contra el Ribas i aviam què foten. Bueno, tu, doncs ja sóc aquí, a la porta de casa, i crec que aprofitaré per despedir el vídeo ara mateix. Ha estat molt bé el dia d'avui, he vist en Biel, que feia moltíssim que no el veia des de... Bueno, tampoc tant. Vaig jugar contra ell fa un parell de mesos, que vam perdre, de fet. No sé si em va marcar algun gol, suposo que no, perquè és una mica durant tot. I res, això, hem fotut el dia, ha rentat molt. Hem anat a veure el partidet de Massanet i he vist molta gent també que feia temps que no veia. El partit ha estat bastant guapo, moltes directes, moltes faltes. Dia rodó, i ara ja us dic, arribo a casa, me'n vaig amb el meu pare a veure un partidet del meu germà, a Tordera, però bueno, ja el vlog m'ha semblat que l'aparquem aquí. I res, demà comença el campus, que quan veieu això serà avui, és a dir, diumenge. Així que suposo que faré vlog del campus, pot estar bastant guapo. I això, ens veiem aviat, apunteu-vos a Uxamba, a campus d'estiu, tal, qual, no sé què, estarà molt guapo, i aquestes coses, i vinga, va. Adéu, senyors. Gràcies per veure'm.